HM Hotels patrocina Trotters. Avui, divendres 23 d'abril, festivitat de Sant Jordi, tornem aquí en el nostre programa Trotters. Recordareu que la setmana passada era a Eivissa qui suspenia les seves carreres per mala condició climatològica, meteorològica, i aquesta setmana ha estat Ciutadella qui ha hagut de suspendre per els mateixos motius les seves carreres. Nosaltres, des de Manacor, amb aquest cavall, que no sé si qualcú de vosaltres l'haurà conegut, en Bruno, si me deixa, en Bruno Vallida, cavall en so que va tornar a manar dia 20 de març en Toni Riera de Bòveret, començam el programa d'avui. Què fa aquest cavall en nosaltres? Ja ho sabreu. Ja vinga, començam el programa d'aquesta setmana. Vos he dit en so cavallet que estàvem a la benvinguda. La setmana que ve sabreu per què teníem el cavall, en Bruno va girar. Aquest cavall en so que va tornar al Bòveret a manar el passat mes de març. Però això ja serà la setmana que ve. Nosaltres el que fem ja és començar a repassar carreres d'aquest passat cap de setmana. Molt anant a Mo i veurem la d'Ale Vins, que va guanyar en Falucho M, la de Ponis, que va guanyar en Fabian, i la de Poltres, que va guanyar Nil Capitano. Càrniques Pacoví patrocina aquesta carrera. I anem amb aquesta carrera de ponis a Mo, que per cert feia temps que no vèiem guanyar en Fabian. Sí, de fet, la darrera que varen donar crec que n'hi va córrer, de ponis, crec recordar que no la va córrer, si podran de molt, i en aquesta ocasió, a pesar de donar 415 metres d'avantatge, aconseguirà una nova victòria, una carrera que premi va l'hipòdrom per ponis, per minitrot, que aquí els veiem amb imatges, amb només 4 participants, en seu número 1 Dakota, que anava en primera posició, aquí ja veiem ara l'espugnic d'en Fabian, que ja anava superant competidors. Aquí ja està a punt d'agafar en el número 2 o la FCV. Veiem que anava en primera posició en aquest moment encara el número 1, Dakota. Sí que ja ve, veiem que pràcticament sortint de curva ja havia agafat en Fabian M, en Nona Mata, en aquest número 1, Dakota, que havia guanyat la prova fins en aquest moment, que aquí ja veiem que pràcticament li sobrarà tota la recta per aconseguir la victòria, una nova més d'aquest potro d'en Fabian M. La segona posició la mantindrà el número 1 Dakota, la tercera un poc més endarrerit serà pel número 2 o la FCV i la quarta pel 3 cèntim. I a la carrera d'Ale Vins, que se corria a Mo, si bé només hi havia dos participants, hem de dir que sempre és bo que aquesta gent jove tingui cavalls ja grans per manar. Sí, jo crec que és la primera que donant d'Ale Vins a l'Hipòdrom de Mo, jo no record que van a donar de cap, només amb dos participants, com veiem aquí, va ser sortida d'Autostar d'un 2.280 metres, va comandar la carrera en tot moment el número 2, Falucho M, Nona Mata, i sense que no anava a Madrid en seu número 1, Bambi GR. Pràcticament va ser una carrera de persecució, van anar en tot moment amb aquestes posicions, i ara veurem com ja la darrera mitja, pràcticament un poc més de mitja volta, ja intenta sortir de la seva escena Bambi GR, augmentant un poquet el ritme, ja que la veritat és que degueren fer poca via. I aquí ja veiem com va anar augmentant un poquet de ritme, en Falucho M, intentava acostar-se Bambi GR, i aquí veiem aquestes dues manadores, Ale Vins,
Ona Mata amb Falucho M i Nana Madrid amb Bambi GR, que lluitaran per la victòria, però que serà per en Falucho M, que comentarà la prova de principi a fi, i la segona posició arriba al número 1 amb Bambi GR. I per acabar amb aquest repàs a Mahó, veurem el resum del Premi Poltres, que va tenir la victòria de Nil Capitano amb en Joel Gómez Fontcoberta, i en segon lloc, precisament, entraria Nindia Branch, que més tard escoltarem en el Santi Contestí, que mos diu que és la darrera carrera que cor perquè ve cap a Mallorca. La torna cap a Mallorca. I a més una carrera de potros que tenia un premi extra, un gran premi, com és una inseminació del semental francès Sant Bourbon, que era donada per Jean-Pierre Dubois, i que anirà cap a en Joel Gómez, que va dominar la carrera de principi a fi, qui el va encomandar en la prova amb Bill Capitano. A la seva escena hi anava en Índia Branch, amb en Josep Carreras, ara intentava progressar Indiana MB, amb en Carlos Pons. En quarta posició quedava Ai Silver, i aquí ja veiem aquests quatre potros que se lluitarien la victòria d'aquesta carrera, ja havia estat distanciat en Intrusellers, i vam quedar més endarrerit tant el número 1 Imar com el número 2 Itàlica, que vam com intentar progressar a fer 3 Ai Silver, per la corda seguia a l'escena del Capitano Nindia Branch, al mig intentava aguantar la posició Nindiana MB, per l'exterior a fer 3 Ai Silver, perquè ja veiem l'avantatge que havia agafat i el Capitano, que aconseguirà una nova victòria, la seva tercera consecutiva en aquest Premi Potros. La segona posició la manté el número 3 Nindia Branch, en tercera arriba el número 6 Ai Silver. Unes carreres de Mahó, un hipòdrom de municipal de Mahó que ja està preparant el seu gran dia, que serà dissabte, aquí ve, dia 1 de maig, com bé sabeu. Però bé, no hem de deixar Mahó encara, perquè hem vist la victòria del Capitano, i ara anem a escoltar què mos diu en Joel, el seu manador, entrenador i propietari. Bones, soltes, com va? Aquest és el Capi, jo soc en Joel, i bueno, hem d'explicar un poc cavallet aquest, últimament d'un paio de victòries ja, té un bon futur. Un bon animalet, amb un pot de nervis, és sencer, i bueno, aquesta setmana vam fer una bona carrera, vam agafar davant, vam poder fer la nostra carrera, i vam arribar amb prou gas. Ara, pot ser la setmaneta, serà la diada d'amor, i provarem de fer un poc el mateix. El futur del cavall, volem intentar, jo i el meu germanet Antoni Gómez, que és entrenador. Volem intentar arribar al Gran Premi des del matí, però ja ho veurem. És complicat, això. I bé, això és història. Moltes gràcies a tots i totes, i fins una altra. Enhorabona, Joel, família i amics. I ara que t'hem vist, aprofitarem per fer una cosa que de tant en tant feim. I és agrair la col·laboració de tota la gent d'Estrot, que quan li demanem qualque cosa, com t'hem demanat a tu, Joel, sempre se desfà per fer-ho el millor que saben, i evidentment nosaltres vos ho agraïm de cop, perquè gràcies a aquesta col·laboració aquest programa pot tenir difusió de les altres illes. Qualque dia tindrem pressupost per fer-ho nosaltres personalment, però bé, de moment mos conformarem amb això. De bé, moltíssimes gràcies per la col·laboració que tots voleu tenir. De Menorca, d'Eivissa i també la gent de Mallorca. Res, continuem en carreres i ara on anem? A Eivissa, veurem la victòria de Niratxe amb en Marc Marimon, en ponis, i la d'en Poncio Sebastià, a l'especial destrotador francès, manant en Electraquil. Sabem que cada animal és únic. Sabem què necessita per créixer sa i fort. Per això t'ho posam fàcil. Fabricam aquí els pinsos a la carta per als teus animals, amb l'estricte seguiment de qualitat dels nostres laboratoris. Pinsos Piema, ho feim per ells, ho feim per tu. I m'on anàvem a Eivissa, com dèiem, i començàvem igual que ho fèiem a Mahó, la carrera de ponis, en quatre participants, si bé un d'ells va ser distanciat. Sí, el número 3 Pinta, que aquí la veiem en segona posició,
una carrera, com tu dius, amb quatre participants, en el número Roig, en Daniel Ribas, en el número 2, Gigi Prim, en Tanit Costa, en el número 3, Pinta, en Marc Roig, i en el número 4, en Irache, amb en Marc Marimón, un Irache que ja el veiem en tercera posició, que s'anava costant en el cap davanters. Quedava un poquet d'endredit ja aquest número 1, Roig, una carrera que comandava en aquest moment Gigi Prim, en segona posició Pinta, ara per l'exterior anava avançant en Marc Marimón, en Irache, quedava més endarrerit aquest número 1, Roig, i aquí ja veiem els tres ponis pràcticament junts, enfilant ja la darrera recta, per la corda el número 2, Gigi Prim, al mig Pinta, per l'exterior Irache, i aquí ja veiem com Irache ja agafava aquesta primera posició, i s'anava cap a aconseguir una nova victòria en aquest premi de Minitrot. Una arribada ajustada, que no ajustadeta, se sol voler molt. Sí, ajustadeta, i aquí veiem al mig, ara veiem la desmuntada de Pinta, que seria distanciat. Per tant, victòria per Irache, la segona posició per número 2, Gigi Prim, i la tercera per número 1, Roig. I la sexta carrera del diumenge a Eivissa, que era aquesta classificatòria de trotador francès, amb 1.500 euros en premis a repartir, cosa que a Eivissa no se sol veure molt. No, ni a Eivissa ni a Menorca solen ser tan alts els premis, però sempre que la carrera de trotador francès solen tenir aquesta dotació econòmica, i una carrera que en Poncho Sebastià se va tornar a desplaçar per manar Electra Kell i que aconseguirà novament la victòria, ja que l'anterior que hi va haver també la va guanyar ell. Ara el que veiem progressar era Assacelo, que a pesar de tenir una falta a la sortida, aquí ja el veiem com s'empareava amb Electra Kell. En tercera posició el seu company de quadre, el número 2, Natural Tory Fashion, amb en Roberto Pereira. En quarta posició hi anava el número 6, amb en Lucerné, amb en Xisco Marimón. I aquí ja veiem enfilant la darrera curva, seguia comandant Electra Kell, intentava pressionar Assacelo, en tercera posició quedava Absolutely Fashion, intentava acostar-se al número 6, Bon Lucerné, però en cap moment li podran lluitar la victòria, que aquí ja veiem com els afuig un parell de metres més, en Poncho Sebastià, que aconseguirà una nova victòria amb aquest número 10 en Electra Kell. La segona posició serà per número 9 a Assacelo, la tercera és per 2 a Absolutely Fashion i la quarta per número 6 amb en Lucerné. I d'Eivissa ja tornem cap a Mallorca i on anem a les carreres, o millor dit, a tres de les carreres disputades dissabte passat a Manacor, per aquí de vora. Veurem la victòria d'en Joan Xavier Riera, amb Alevins, en Adriano Roane. Veurem una altra victòria, en aquest cas, amb Vignus de Gerón, amb Antoni Valls. I la darrera que repassarem és una victòria d'en Toni Prim, en Helen Sass. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. Juan Antonio, en aquesta carrera d'Ale Vins a Manacor hi va haver una sorpresa total i absoluta. Sí, va guanyar en Adriano Roane amb en Joan Xavier Riera. Totalment sorpresa. Sí, que no solen guanyar cap dels dos. Aquí el veiem comandant-se a prova. Només hi va haver en aquesta ocasió cinc participants, que aquí els veiem tots cinc bastant agrupats. A les que en Adriano Roane hi anava en Jordi Caldentell, en su número 1, Derby Duvivier. A de Montell destapada en Laura Llobet, en Bif Ocean. I tancaven el grup a Azur de Gebres i en Chapo de Font. I aquí ja els veiem a falta d'una volta, en Joan Xavier Riera pràcticament penjat a les riendes d'Adriano Roane, a la seva esquena en Derby Duvivier, de Montell Bif Ocean. Chapo de Font, que ara ja el veiem que prepara per sortir per l'exterior, també el número 5, Azur de Gebres. I aquí veiem Adriano Roane, que havia augmentat un poquet de ritme, i ja que faria aquest parell de metres d'avantatge, intentava mantenir la segona posició en Derby Duvivier, a de Montell a Bif Ocean, per l'exterior a Chapo de Font, a Azur de Gebres aquí intentant cercar forat,
I com bé tu bé has dit, nova victòria de d'Ariana Ruaner amb en Joan Xavier Herrera en aquesta carrera d'Ale Vins. La segona posició s'hi ha per en Laura Llobet en el número 3 Bijo Ocean, la tercera per 5 Azul de Gebres i la quarta per 2 Chapo de Font. Si a la Dale Vins veiem la victòria del principal favorit, hem de dir que la quarta, el Premi Avenir Royal, també crec que veren la victòria del principal favorit. No? Sí, un d'ells, com el cas d'en Vinyus de Gerón, que mos té molt acostumats a aconseguir victòries, sobretot a l'hipòdrom de Manacor, que a pesar de la carrera de distància curta, 2.250 metres, i que hi sortia en el segon pilot, aquí el veiem es quarta a fer dos, aquí en Toni Valls, que ja se prepara a llançar el seu tac a falta d'una volta, una carrera que va comandar en tot moment el número 6, en Plat de Bullón, amb en Toni Riera, amb en Toni Prim. A damunt ell s'havia col·legat el número 7, Ben Lem, amb en Toni Frontera. Ara en Vinyus de Gerón, també del mateix entrenament de Ben Lem, de l'entrenament d'en Toni Gené, que aquí ja el veiem progressant a fer 3. I s'emparellarà en Blat de Bullón. A l'esquena de Blat de Bullón anava a ser un company de quadre, en Cacatoes, amb en Joan Riera Sitges. Ja per així que començava a quedar un poquet aquí número 7, Betlem, i aquí ja veiem com Vinyus de Gerón a mitjan curva ja superava a Blat de Bullón i aconseguirà una nova victòria. Així podran demanar que amb una marca d'un minut, 16 segons i dues dècimes. La segona posició la mantenen en número 6, Blat de Bullón. La tercera és per número 5, Cacatoes, i la quarta posició és per número 7, Betlem. I la darrera que repassava Manacor, la sisena és Premi Odin d'Esnells en victòria de Natini Tapocoví amb un cavall de la quadra l'Àdil. Bueno, de la quadra Enigma, criat per la quadra d'Adil, però bueno, són de la mateixa família, són ells mateixos, i aquí la veiem que va comandant... S'accepta la rectificació, el Juan Antonio. Aquí la veiem comandant la carrera. De Montella hi anava en Toni Frontera, en seu número 3, Copeu de Llevant. Els que intentava progressar a fer 3 eren Joan Fluixà, en seu número 5, Helios PV. També a priori un dels favorits per fer-se en la victòria d'aquesta carrera. A l'esquena de Nima de l'Adil anava número 1, ell de Castellet, amb en Guillem Rien, amb en Guillem Prim. I aquí veiem a Nima de l'Adil comandant-se per la seva carrera, pressionant de Montell i Copeu de Llevant. Nelios PV, que ja no, pareixia que ja no podia seguir a ritme, però tampoc que quedava, encara mantenia la posició. Ara veiem que surt també per l'exterior Coco Jambo, amb Antoni Andreu. De bo, Elios Pueu quedava en Far West, que no tenia posta per poder sortir, i aquí ja va intentar poc obrir com ballava la resta dels participants, i aquí demanant el màxim a la seva ego i aconseguirà la victòria en aquest Premi Odin d'Ennells, ajustada davant el número 1 ell de Castellet, la tercera per l'exterior per 8 Coco Jambo i la quarta la mantén estret. Encara mos queda veure's el resum de les carreres Premium de la jornada de dimarts passat a Son Pardo. Mos queda veure un reportatge que fèrem a l'Aranjassa d'un dels cavalls ja classificats pel Gran Premi Nacional de dia 16 de maig. Mos queda veure l'espai d'altres modalitats equestres, que parlarem d'un torneig de doma, i també mos queda veure els horaris i diferents hipòdroms on hi haurà carreres. Eh? Però bé, ara mos anem a publicitat, 3 minutets, i tornem amb tot això que volíem dir que falta. Vinga, ha acabat aquesta estoneta de publicitat i tornem amb el nostre tractés del dia de Sant Jordi. I com portàvem abans, hem de començar a repassar les carreres Premium de dimarts passat. Anem amb les dues primeres. Volem en primer lloc la victòria d'en Rei de l'Adil amb en Jaume Fuixà i després la victòria d'en Estrella de Font amb en Guillem Andreu.
L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. Com dèiem, la primera anàvem a veure una victòria d'en Jaume Fluixà, en aquest cas amb un ego fia d'en Ready Cash. Sí, que jo sàpiga, és l'única fia que corre, fia d'en Ready Cash, criada i nascuda aquí a Mallorca. Aquí la veïn destapada, damunt Areu AM, amb en Joan Boussà, que va comandar la carrera en tot moment. A l'esquena d'Areu AM hi anava en Toni Valls, en seu número 6, Gitxisong TF. Aquí veiem com Jaume Fluixà, en veïn de l'Adil, aprisionava en Areu AM. En quarta posició també, aquí estan veient en Biel Crespí, en seu número 12, Hula Hop, que duia la seva esquena en Toni Prim, en seu número 5, Gunder de Clissa. També intentava progressar en Juan Carlos Rogent, en seu número 1, Hijo de Tonio. Aquí veiem com ell de l'Adil, un ego que està demostrant tenir molta qualitat. Seguia pressionant en Areu AM, que ja començava a acusar l'esforç d'intentar contar l'embestida a falta de 1.000 metres de Ney de l'Adil. I aquí ja la veiem a Sego de la quadra de l'Adil, amb en Jaume Fluixà, quan ja afrontava el darrer metro ja en primera posició i aconseguirà una victòria amb una bona marca d'un minut de 7 segons i 5 dècimes. La segona posició la mantindrà per la corda número 6, Gitxisong TF, la tercera és pel número 10, Jenna Bambino, i la quarta és pel número 5, Gunner de Clissa. I el premi Arakiri va tenir la victòria d'un ego que no sé si era la principal favorita, però sí que era el producte amb més dobles guanyats quan començava la carrera. I era la clara favorita en quant a les apostes, ja que crec que inclús va pagar per davall de 2 euros per euro apostat, per tant era la gran favorita. Una estrella de font que sol córrer en sol nacional bon, bon, bons, aquests eren, si se me permet, els nacionals de segona categoria, no hi havia les primeres espais de nacionals, i un Guillem Andreu que va dominar la carrera de principi a fi amb aquest número 2, una estrella de font. A damunt ell anava en Juan Carlos Rogent, el número 10, un Aeroflin HM. Per la corda darrere estrella de font ben col·locat anava fenomenal amb en Toni Valls. Intentava progressar a fer 3 en el número 1, Furiosa SS. Per la corda darrere fenomenal anava en Mateu Riera, Mateu Prima, en Flash Matage Wing. I aquí veiem com en Guillem Andreu controlava perfectament la carrera sense mullar Sego per no deixar sortir a Fenomenal, que supos que per ell era el seu màxim rival i que esperarà lo darrer per llençar el seu atac i aconseguirà una clara victòria en aquest premi Arakiri. La segona posició per la corda la mantén el número 4 Fenomenal, la tercera és pel número 6 Espiga del Llorer i la quarta pel número 10 Aeroflin HM. I continueu aprofitant aquesta promoció que Renova està fent entre tots els seus clients. Per la compra de qualsevol envàs Refill, que heu pogut veure aquests dos envasos grossos, Refill, un complement, un suplement alimentici o alimentari perfecte per als vostres cavalls, com vol dir, per la compra de qualsevol d'aquests dos envasos, vos regalen un envàs d'aquest liniment Absorbine, un liniment que va perfecte, com vol dir sempre, per recuperar els vostres cavallers després d'un esforç o després d'una passejada, recupera tendons, ossos, articulacions, musculatura, etc, etc. Així que ja ho sabeu, aprofitau Bennova, de moment, amb aquest obsequi. Compra de Refill, obsequi d'eliminament Absorbine. I ara nosaltres ja anem a repassar les tres darreres carreres de dimarts passat. A Sant Pat, veurem la victòria d'en Toni Valls en el criterium, en el millor dit, en el derbi, dels 5 anys, veurem una victòria d'en Tomé Llobet a Salta Premium i a la darrera, el Premi Tardío, que no era Premium, veurem la victòria d'en Juan Carlos Roger. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. El derbi dels 5 anys, Juan Antonio, no era una carrera que estigués plena.
però sí que poden dir que hi havia els millors d'aquesta generació. Sí, jo crec que sí, pràcticament, no sé si em faltava qualcun o no, però són els millors de la generació. És una de les classificatòries pel Gran Premi de 5 anys que serà d'aquí un parell de setmanes. Carrera que va comandar en tot moment en Glamour de Font, també en Toni Valls. A les seves que duien en Goliat de Clyde, també en Tomeu Mascaró, en Xochoret. Vi que ha destapat tota la carrera en Mateu Prim, en seu número 6, ja el d'Abril JG, que duia la seva esquena en el número 2 Guacamole, un Guacamole que ve de canviar d'entrenament, ara està a baix entrenament d'en Joan Bussó, d'en Joan Càndil. En quinta posició per la corda va ser l'altre representant de la quadra Can Duran, el número 1 Gintoni Duran, amb en Guillem Andreu. El que intentava investir a Fetres era Gret de Llevant, amb en Toni Frontera. I aquí estan veient a Toni Baix comandant la carrera, intentant prisionar ja el d'Abril, a la seva esquena en Goliat de Clyde. Guacamole, que aquí veiem que podrà sortir després de la desmuntada de Gret de Llevant, però finalment la victòria serà per aquest número 3, Glamour de Font, que mantindrà aquesta primera posició. Per l'exterior, en segon arribarà el número 2, Guacamole, la tercera la manté el número 7, Goliat de Clyde, i la quarta posició és per el número 4, en Gintoni Querrese. I anem amb la quarta, darrera prèmium de la matinal de maig passat a Sant Pardo, amb una victòria d'en Black a mans d'en Tomeu Llobet. Sí, un Black que el veiem aquí comandant la carrera, a la seva escena hi duia el número 7, Brasil, en Antonio Baquer, en tercera posició per la corda hi anava Daily Cash, i finalment aquests tres cavalls són els tres cavalls que arribaran en les tres primeres posicions. Ara veiem avançar per l'exterior a priori un dels grans favorits, com és el cas de Nol Redi Dupolí amb en Toni Frontera. Un Nol Redi Dupolí que venia de guanyar la darrera carrera que havia disputada per cavalls francesos. Aquí veiem la desmuntada d'Americano Velo, el mig del grup, que ben seria distanciat. I aquí veiem comandant la prova en Tomeu Llobet, en Black, a la seva esquena a Brasil, intentant progressar el Redi Dupolí. Ja començava a quedar aquest número 1, Calderón de Puig. Per la corda també Daily Cash, ara intentava progressar el número 6, Vital. I ja a punt d'enfilar la rea recta. Seguia comandant Black, aquí veiem també el Llobet que s'agirava per veure si venia la resta dels perseguidors, per no intentar no deixar sortir a Brasil. I aquest número 8, Black, que mantindrà aquesta primera posició, com serà la victòria d'aquest Premi Ideal de Gassó. La segona posició és pel número 7, Brasil, la tercera per 3, Daily Cash, i la quarta per 15, el Rei de Dupolí. I el Premi Tardío, que ja no era Premium, va tenir la victòria d'en Juan Carlos Roger, un Juan Carlos Roger que aquesta setmana, juntament amb tots els representants de la quadra HM, estan d'enhorabona perquè aconseguien un gran resultat en tron muntat a França. Sí, varen aconseguir una tercera posició en grup 2, que hi va haver si podran de Vincenç, un potro, un iniciador palois, un gran potro que sobretot tron muntat funciona molt bé i va aconseguir una molt bona tercera plaça. Per tant, un cavall, a més, un cavall en futur i que segur que ja han passat gust i passaran molt de gust si no té res de nou. Enhorabona, la quadra HM. I aquí ja veiem en Juan Carlos Roger en quarta posició, que ja havia sortit de la corda, aprofitant-se de desmuntada del número 6 Infant de Font, una carrera que comandava en tot moment el número 12, Ingrid de Bam. A damunt ell hi anava Iodeco TF, amb en Jaume Fluixà. A la seva esquena s'havia col·locat ara en I Like It, amb en Juan Carlos Roger. En quarta posició per la corda anava el número 5, Indian Martin, amb en Joan Boussà. I aquí ja veiem com Juan Carlos Roger, sortint de curva, ja surt de l'escena d'Iodeco TF i llançarà el seu atac i ja se col·locarà en primera posició i aconseguirà una clara victòria amb una bona marca d'un minut de 8 segons. La segona posició la mantén el número 10, Iodeco TF. La tercera és per 12, Ingrid de Bam. I en quarta posició arriba el número 5, Indian Martin.
I després d'aquesta darrera carrera que acabam de veure, aquesta victòria d'en Juan Carlos Roger, ja no mos queden carreres que repassar. Ara el que sí hem de fer és anar a veure aquest reportatge que abans de la publicitat ja mos avançàvem. Aquest reportatge fet a Saranyassa, en el propietari, i un dels cavalls que ja està classificat per córrer el Gran Premi Nacional. Això sí, aprofitant per demanar disculpes a tots els propietaris, entrenadors i manadors que no veuran els seus cavalls que ja estan classificats, perquè d'aquí a dia 16 de maig no mos dona temps de donar-los tots. En veurem alguns, però bé, m'avanç i demanem disculpes. Així que vinga, anem cap a Saranyassa. I de com vos dèiem, hem vingut a conèixer, a veure com està l'instint de Clyde, ja classificat pel Gran Premi. Hem vingut a Saranyassa i estem amb el seu propietari. Santi, com estem? Molt bé, bones tardes. Record que fa uns mesos venguérem ja aquí i ens trobàvem a la finca de Can Cinto, és així? Can Cinto, correcte. La meva memòria encara no s'ha desbaratat. No, encara funciona. Encara funciona. Santi, aquí tenim l'instint de Clyde, que a més va guanyar una d'aquestes classificatòries amb pes com és el Menamar. T'ho esperaves? Sí, perquè el cavall, no m'esperava que fes el crono que va fer, però el cavall feia feina molt bé, s'ha habituat molt bé aquí, a la finca, s'ha tranquil·litzat molt, i jo esperava el que va fer. No t'ho vull dir que esperàs el crono que va fer, de 15 busques, però esperava entre els primers segons, s'ho assegurat. N'estan parlant molt que aquesta generació està sent molt bona i sembla que el rècord d'en Trèbol podria caure en qualsevol moment, no? Jo crec que si tot va com va, o com toca anar, crec que enguany se batrà el rècord d'en Trèbol. Bueno, en qualsevol moment no. Concretament seria dia 16 de maig, perquè el dia que s'acord el Gran Premi. Si bé després carrera, són carrera, sí, i clar, segon quan surti la carrera pot ser lenta i tot. Claro, no? Claro. Però va, és una carrera que hi ha 5 o 6 cavalls molt ràpids, en el primer pelotón, i crec que serà una carrera molt ràpida. I si s'està comentant els darrers temps que aquesta generació fa molta de via, també han comentat els darrers temps que en Silver Michó, un guanyador del Gran Premi Nacional, està sortint un bon semental. Sí, home, és que en Silver d'una superclasse, ja també és un cavall que va guanyar el Gran Premi en el seu any, i és un cavall molt serio i és un cavall que, bueno, ho demostra que ara és un cavall que s'ha donat poc, van donar molt poc, i els pots fills que tens, doncs, tot marxen. Precisament ho tenim perquè un dels pots fills que té és l'instint. No, però ara se n'han destapat un parell. Sa mare qui és, de l'instint? Sa mare, si vol que et digui, si ja no me'n recordo el nom, és un ego... La menorquina, sí, eh? Sí, és un ego de Niñaki Vinent, en germà de Salta Clide. El que té en Puigcerbé. Sí, això mateix. Tenen sa penya. En Goliat de Clide. I jo som nons, som punt de data. I un ego que sabeu que treu. Sí. Com va ser? Perquè aquí, evidentment, tu has, ja has dit el nom de Niñaki, aquest cavall era de Niñaki, quin temps fa que el comprares? I aquest cavall deu fer 4 mesos, 3-4 mesos que el vaig comprar. Un dia sense mà ni menys, me va telefonar a Niñaki i me va dir, mira, Santi, quiero vender el cavall, si sabes alguien. Vale. Sí, alguien, jo mismo. No, me va venir de nou, saps què t'ho vull dir? Sí. I vaig pensar, és que et donava, li vaig telefonar i li vaig dir, com és que t'està fotut, algo, és que vaig... No, però el vull vendre. I m'ho posaren de negoci i el vaig comprar. Sí. I en Santi, fa temps que com a propietari no ha corregut el Gran Premi? O bé, jo no m'ha notat. Sí, jo n'he corregut, no sé, 4 o 5. El darrer que vaig córrer va ser amb en Trago Michó, que feien tercer. Era teu tot sol, el tenies? No, el teníem amb en Michó. Una gran generació també, sí, aquella. Sí. També tinguérem molt mala sort, perquè 15 dies antes del Gran Premi se va fer mal. I van córrer així com van por i feien tercer encara. El tercer, evidentment... La generació de Trèbol. Aquell any fer tercer era fer segon. Sí. Perquè hi havia en Trèbol. Sí.
O sigui, per tant, trago que després vareu passar molt de gust amb ell per França. Sí, van tenir França. Jo I que se'n va anar abans del que vos pensàveu. Sí, sí, el vaig dur a preparar a França, que hi ha un company meu, que en Jean Pop i tot, i va venir esquivar i fet un toro. Va venir fet un toro, que s'ho molt va lesionar. Bé, parlant de l'instint, ja han dit que va guanyar Menàmar, i no deu haver fet moltes carreres. Però... Bueno, nosaltres ha fet tres carreres. Tres carreres. Va fer un quart amb el Juan Carlos, llavors, no, quatre carreres. Llavors va fer un primer amb el Juan Carlos, també, i llavors la darrera carrera que va córrer amb el Pili, que va guanyar. I ara diumenge passat teníem que córrer, però se mos va constipar, va tenir un parell de dies de febre, i mos vam estimar més, pues, Torelló, que se curi bé. Aquest diumenge passat cap a l'Ensanti, del dia que se va córrer, la darrera classificatòria del Premi Institut de l'Esport Típic de Mallorca. Ara parlarem d'altres coses, però que, per acabar, en instint. Podem assegurar que el manarà na Pilar? Sí, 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 tot. Si tot va com ha d'anar, el manarà na Pilar. Sí, per la propietat, sí, sí. Na Pilar serà la manadora. Sí, eh? Sí, sí. I doncs, si te'n sembla que enviant de puesto i refresquem un poquet la memòria, perquè ja fa 7 o 8 mesos que estiguérem aquí, mos confirmem les novetats que tenim per aquí. Per sí. Què, Cinto? Molt bé. Ja has acabat les feines d'aquesta finca? Bueno, lo grot sí. Ara pues, queden quatre detalls petits i anem fent. Anem fent, però va, el més gros ja està fet. Per cert, hem parlat d'un I, com és l'instint. Tens un altre I corregent per Menorca, no? Sí, tenc un ego nada aquí, en India Branch, que la tenc Josep Carreras. I, bueno... T'ha fet qualque primer per allà, sí, no? Sí, sí, n'ha fet tres o quatre, i totes les carreres llevat d'una que la van tomar, que va votar, totes ha fet premis. I ara la duràs cap aquí, ja? Sí, ara diumenge que ve farà la darrera carrera molt. I llavors després vendrà aquí i la faran córrer de matí o segons, segons com vagi. Per tant, el diumenge de 8 d'abril farà la darrera mò i ja vendrà cap aquí. I de lo que tenies quan vengueren, que m'ho varen parlar d'un parell de cavalls, has fet qualque canvi, n'has venut qualcun, has retirat qualcun, no. Has tingut qualque nova adquisició? No, ara de moment no, ara estic centrats en el gran pràmit i crec que n'hi ha bastament de cavalls. Molt bé, sí, ara és que hem posat en marxa aquest. Aquest? Sí, això és un Dancing Love, que va córrer ahir. Va fer molt bona carrera, van quedar tancats, no van poder sortir. Va fer que tot... jornada que premium. Sí, sí. I un cavall que jo crec que en dura tres carreres tiraran sort bons. Estàs content d'aquest canvi que vas decidir fer ja fa 7 o 8 mesos? Sí, sí, molt, molt. I a més, els animals ho agraeixen d'estar tancats 23 hores dins una quadra, estar aquí llibres tot el dia i nit, que vaig ho agraeixen i, a més, ho diuen que estan millor. Sí. I de Ratsanti, nosaltres, com sempre, t'agraïm que mos hagis rebut i, sobretot, et desitgem moltíssima de sort pel Gran Premi Nacional, perquè, a més, fer comptes que no ho he dit, però qualque dia una dona, per primera vegada, guanyarà el Gran Premi Nacional. Sí, sí, sí. Ai, lo dejo, com se sol dir. Esperen que siguin guanys. Ah. Que comencin guanys. Gràcies, Santi. Vinga, saludos. Vos recordeu que la setmana passada a l'espai d'altres modalitats equestres vos avançàvem el torneig que s'havia de celebrar a Cípica Veracruz. I d'haver, s'acabava de posposar també degut a problemes meteorològics. Així que el que fem aquesta setmana és, recordar-vos, aquest torneig que se celebrarà demà dissabte, dia 24. HM Hotels patrocina altres modalitats equestres. Com vos dèiem, degut a la climatologia adversa, el concurs territorial de doma clàssica que s'havia de disputar diumenge passat, dia 18, al Club Hípico Veracruz, s'ha traslladat en aquest dissabte, dia 24 d'abril. El club organitzador, els seus responsables i tots els aficionats estan molt il·lusionats en tornar a concursar. Aquest torneig serà el primer de l'any que s'hi disputi el Club Llum Majorer, després de tots els entrebancs entre la pandèmia del Covid-19 i la passa de rinopneumònia que s'ha viscut a tota Europa.
En aquesta ocasió, el concurs de doma Trofeu Consell de Mallorca comptarà amb una participació aproximada de 35 a 40 genets i amazones. El programa de la setmana que ve vos contarem com ha anat, si la climatologia ens ho permet. Estem acabant ja. On anem ara a l'espai que cada setmana mos du la Federació Balear de Trot, on veurem les carreres que tenim per aquests propers dies. El que sí, bé, ja sabeu que com cada darrer diumenge, on no hi haurà carreres, cada darrer diumenge de mes, vull dir, on no hi haurà carreres és a Eivissa. Però anem a veure. La Federació Balear de Trot patrocina aquest espai. Aquest cap de setmana tenim carreres a Maó, Ciutadella, Manacor i Sant Pardo. També n'hi haurà dimarts, dia 27, a Sant Pardo. Eivissa no serà fins diumenge, dia 2 de maig, quan n'hi torni a haver. Demà dissabte, dia 24, a partir de les 11 del matí, a Manacor s'hi disputarà una jornada amb 7 carreres de trot en dotacions econòmiques que aniran dels 600 als 800 euros. També n'hi haurà una de mini trot. Dissabte, a partir de les 4 i mitja de l'hora baixa, l'hipòdrom de Torre del Ram obrirà les portes per oferir un programa de 5 curses, totes elles dotades en 150 euros. Diumenge, a partir de les 11 i mitja del matí, Maó acollirà una reunió en 5 carreres, totes elles dotades en 200 euros. També se'n disputarà una de ponis. Per acabar diumenge, quan faltin 20 minuts per les 5 de l'hora baixa, a l'hipòdrom de Sant Pardo hi haurà una reunió de 7 curses més una exhibició d'alevins. 4 d'aquestes curses seran prèmiums, en dotacions que aniran del 3.000 al 4.000 euros. De les altres 3 fora del calendari prèmium, destaca la repesca classificatòria pel Gran Premi Nacional. I passant ja dimarts, dia 27 d'abril, a partir de les 11 del matí, Sant Pardo acollirà una jornada prèmium de 4 curses en dotacions que aniran dels 3.500 als 5.000 euros. I fins aquí el programa d'avui. La setmana que ve, entre altres coses, podreu veure el reportatge que hem vingut a gravar aquí en el lloc on mos trobam. Estem amb Antoni Riera al Bovaret. Ja vos podeu imaginar de què parlarem. Però bé, això serà la setmana que ve. Bon cap de setmana i que tingueu molta, molta de salut.